Aquest diumenge celebrava la marató de TV3 sobre el càncer, una marató televisiva que cerca recaudar diners per realitzar una labor benèfica destinant-ho a fins socials, buscant a través de la caritat mitigar la situació de misèria i desigualtat a la que ha arribat gran part de la població. Bravo, Catalunya! Bravo, bravo, bravo! A més de la televisió controlada pel govern de la Generalitat, hi participen també empreses i entitats com Albertis, la Caixa, Movistar, el Corte Inglés, Estrella Damm i la Càmera de Comerç. Aquest any es demana fons per investigar sobre el càncer, mentre d'altra banda retalla sanitat i centres d'investigació en aquest sentit. Tot i la hipocresia que envolta el tema, ha finalitzat amb una recaptació total de 10 milions d'euros. La xifra queda ben lluny dels beneficis econòmics que van obtenir l'any passat les principals empreses que patrocinen la marató, 10 milions d'euros que equivalen al 0,1% dels guanys nets obtinguts per les empreses que avui llueixen compromís contra el càncer. I és que entre les empreses patrocinadores de l'esdeveniment hi figuren empreses com Telefònica, amb beneficis milionaris mentre anuncia acomiadaments massius de 8.500 treballadors. La gestora dels peatges catalans, Albertis, que amb beneficis de 720 milions ha anunciat l'acomiadament de 400 persones. O el Corte Inglés, que amb 319 milions de guanys ha estat el primer en recórrer a l'acomiadament per absència justificada en aplicació de la darrera reforma laboral. Si recaptéssim els diners de l'evasió fiscal dels més rics, obtindríem 9.000 vegades els ingressos recaptats en una marató de TV3. Així que sobren capitalistes i sobra la violència que els empara. D'entre el seguit d'empreses, però, en destaquen dos especialment, Gallina Blanca i Cerveses Damm. Els seus propietaris, la nissaga Carulla i Demetrio Carceller, respectivament, són dos dels casos més recents de frau fiscal conegut. En el cas de la família Carulla, propietària de la poderosa Agroaliment, continua oberta la investigació judicial per un frau continuat que es podria apujar als 160 milions d'euros. Respecte a Demetrio Carceller, president de la Damm, cal recordar que l'Audiència Nacional va bloquejar-li 400 milions d'euros i el va investigar el 2010 per un frau fiscal continuat durant 15 anys que hauria arribat als 500 milions de fraudats. El nivell de frau fiscal del president de la Damm, que dona suport a la Marató, multiplica per 100 el que es va recaptar a la Marató de TV3. En definitiva, la Marató no és més que caritat, i la caritat no soluciona els problemes actuals, ja que no qüestiona ni busca acabar amb les conseqüències que els originen. Les mateixes empreses que es beneficien d'això segueixen acumulant beneficis i privilegis obtinguts del nostre treball buscant a través de la caritat rentar la seva cara i calmar el descontentament social, ara que la situació de desigualtat estructural es fa més evident. Quan augmenta la conflictivitat social es duen a terme aquest tipus d'obres de caritat, per maquillar un sistema que és de per si agressiu, desigual i injust, donant-nos un petit sospir perquè continuem donant voltes a la roda d'explotació i consum. Contra aquesta caritat exercida de forma vertical de les que més tenen a les que menys tenim, la nostra resposta ha de ser solidaritat i suport mutu. Organitzar-nos amb les persones i les companyes de feina per fer front als acomiadaments, juntar-nos al nostre barri per frenar els desnonaments, en definitiva, teixir una xarxa de suport mutu permanent i constant que ens permeti superar de manera col·lectiva totes les misèries i desigualtats que caracteritzen el capitalisme. Per trencar amb aquest sistema no podem esperar una ajuda caiguda del cel. Hem de ser nosaltres que assumim la responsabilitat d'agafar les regnes de les nostres vides. Thank you.